Avui m'he trobat la Sumire al lloc on normalment estem tu i jo. He parlat amb ella i he entès el que estic intentant esborrar ara. Després de 4 anys he tornat a la ciutat on vaig néixer. He vist la llar on mai no podré retornar. M'he retrobat amb la mare. He descobert que tinc una germaneta i també la raó del nom que em van posar. No hi ha cap dubte que sóc un covard. Mai no he pogut expressar els sentiments que tinc. Em feia por mostrar-me dèbil. Ni davant de la Sumire, ni després de tornar a la meva ciutat natal, ni després de tornar a veure la mare, no he pogut plorar. Però, si puc, m'agradaria tornar a fer moltíssimes coses. Un sol cop més. Haruki, fes reset. Reset.